L'obra teatral Fora de joc arriba a la nau de cultura de Valldoreix per presentar una història molt actual que parla sobre les conseqüències que pot comportar la situació de crisi econòmica. Escrita per Sergi Balbel, l'obra parla també de com el futbol pot suposar en molts casos una via d'escapament davant els problemes. Sí! Han agafat el meu fill a l'escola de futbol més important del meu país. Encara no té 10 anys, però amb una mica de sort, en 3 o 4 anys podem aconseguir un contracte amb la cantera d'un bon equip europeu. És qüestió de temps i de paciència. L'obra coincideix precisament amb el clàssic de Lliga entre el Barça i el Madrid, que podia fer perillar en certa manera l'assistència. No ha estat així, però, i més d'una seixantena de persones s'han acostat a la nau de cultura per assistir a la representació que ha començat quan passaven pocs minuts de les 10 de la nit. Fa 2 anys que no pensa. Es veu que creix un poc. I més que creixerà. El meu fill em donarà moltes alegries, sap? Em traurà a tota la meva família de la misèria. Ho sé, ho he sabut sempre. Passejarà el nostre cognom per tot el món i tot el món l'adorarà. I llavors tornaré al seu costat i mai més no ens tornarem a separar. Si això arriba a passar algun dia, no ho convé. M'alegro molt per tu i per la teva família. La veritat és emocionant comprovar com encara hi ha algú en aquest món capaç de sentir un amor tan sec, tan ingenu per algú. Però com et pots suposar que el futur del teu fill tant se me'n dona? No el viuré. Amb un repartiment format per Anna Azcona, Toni Sevilla, Francesc Luchetti, Caral Casasayas i Jordi Andújar. Aquest últim explicava abans de la funció que més enllà de la crisi i el futbol, aquesta obra parla de com pot arribar a afectar el pas del temps als somnis d'una generació. Sí, de fet, també aquesta obra parla també molt del futur, però sobretot del futur que projecten les persones en els seus fills, no? Hi ha molt el tema de, doncs, així argumentalment i sense explicar, desvetllar gaire cosa, hi ha el tema que aquesta família té una filla, és una niña prodigio que té la possibilitat d'anar a estudiar a l'estranger, però que això requereix una economia per poder afrontar aquest fet, i la família de la nena ha posat moltes esperances en que la nena arribi més lluny d'on han arribat ells, i el moment que aquesta via de futur sembla que es trenca, doncs és això, acaba el futur de la nena i acaba una mica el futur de tota la seva família. I per altra banda, també hi ha el tema del meu personatge, que és un immigrant que està treballant aquí cuidant l'avi de la família i que també té aquest anhel de ell no ha arribat gaire lluny, però té un fill que comença a destacar jugant a futbol, que té la possibilitat de potser fitxar per la pedrera d'algun equip europeu, i també hi ha aquest anhel de jo he arribat només fins aquí, però el meu fill farà que tots plegats tinguem un futur una mica millor, però també per determinar les coses no serà tot tan fàcil. Fora de joc és una obra de la Luqui Serveis amb coproducció amb el Grec 2010. La història se centra en una família burgesa que té una filla superdotada i que es veu afectada per retallades salarials. Escrita amb un llenguatge proper al cinema, aquesta obra dinàmica i ràpida ha tingut èxit ja a diverses sales. Els valldoreixencs han pogut gaudir ara, per tant, d'un espectacle ple d'humor, àcid i fantasia en una jornada on el futbol no ha estat, finalment, l'únic protagonista. Però es pot saber què dit? Estàs fatal, de veritat que estàs fatal. Ja està, ja ho has tornat a espatllar tot. També que estàvem celebrant i has hagut de treure el tema del jardim. Però es pot saber per què? Estàvem parlant del futur de la teva filla, de la nostra filla, del nostre futur. No sé què dit aquí, la nostra la gent i el divorci i l'altre, de veritat. Pol, feia anys que esperava un dia així. Em pensava que ara, nena, doncs, ens